qualsevol error podria ser fatal. Tampoc cal patir tant. Si no cal patir tant, per què has tardat 10 minuts en posar-te el llaç? He trigat perquè vos m'heu fet canviar de vestit. I per què? Per aquest home que encara no sabem ni qui és. Bona resposta. Arriba al poble un militar de Petersburg i tu traient l'importància. Escolta'm, Verena, que aquestes coses només passen un cop en la vida. I si no les aprofites, se'n van i no tornen. I saps què passa llavors? Saps què passa? Que acabes casada amb un papanates com el teu pare. I els anys es van passant com si fossin dies d'hivern, que a les 5 de la tarda ja és post. I tu te vas pansint entre aquestes 4 parets. I l'única novetat que hi ha, filla, l'única novetat que hi ha és veure com de mica en mica van apareixent taques d'humitats a les parets. Taques d'humitats que també van apareixent al teu cos. Les cars se descoven, les pells te pengen, com si tota tu estiguessis feta de pelleringues resseques. I llavors, per fi, te n'adones que el teu únic consol, filla, el teu únic consol és llevar-te a les nits i plorar d'amagat. Perquè ja saps que la vida, la que tens i la que tindràs, és i serà per sempre més la d'una gallina estèril, tancada en un corral pudent. Quan tens ara si no aprofites les oportunitats? Sí, mamà, sí. Antònia, encens! Corre darrere d'aquest carruatge i digue'm on anar. Qui és el que ha arribat i com és? Corre, estúpida, corre! He de preparar la cambra per als hostes. Ara hi corro. Però què passa? Nena, que el tenim aquí, a casa, instal·lat. S'acosta la tómbola i tenim tots els números. Ara hem de preparar fer una mica de goig. Pensa que aquest home ve de la capital. Déu ens guardés que ens trobes alguna cosa crítica. Jo me tornaria a canviar i ara t'aconsellaria aquest vestit blau de parbalans petits. Ex-mamà, el blau. La senyora Lia Quintian, qui me porta un de blau. Imagina't que se l'ha creuat pel carrer i em veu a mi amb el mateix top. Em moriria de vergonya. Millor el de flors, que és més exclusiu. Bé, doncs, tu el de flors. Jo em posaré el de color llimona. Ai, mamà, no. El de color llimona no us escau. Que el color llimona no m'escau? No gens, perquè per al color llimona calen uns ulls clars. I què no són clars els meus ulls? Clars que no ho poden ser-ho més. I em sap greu dir-vos-ho, mare, però el color llimona és massa juvenil. Juvenil? Què vol dir, juvenil? Que ja no fa per a una senyora, ja no teniu l'edat. Escolta, Marta, que jo no sóc una senyora. Bé, sí que ho sóc. Sóc una dama que encara no... Sóc una dama en el seu millor... Tu, nena, de vegades seria millor que callessis. Jo només t'ho dic per a que no fem el ridícul davant de l'inspector. Potser qui farà el ridícul serà una que es pensa que és una dona quan encara no ha passat de criatura. Ves en compte que l'inspector no t'enxampi amb els mocs penjant. Potser jo no sóc tan nena quan els homes pel carrer em claven els ulls que sembla que em vulguen aixecar els enabos. Com goses a dir aquestes vulgaritats? A veure, quins homes te miren a tu? Els que a vos ja no us miren gaire. Oh, ara has anat molt enllà. Això jo no t'ho permeto. A mi, els homes que em miren i em continuen mirant. I els que me miren a mi mai miren a cap altre, i molt menys a una filla meva. Perquè, aprèn aquesta lliçó, qui coneix l'original mai se comportarà en una còpia. Mare, no perdeu el món de vista, que no hi ha més trist que una vella que no sap que per darrere el cul li penja. Això és absurd! Completament! Mariscal, això és més o menys que general. Molt més. Veus? Per això tothom estava tan nerviós. Vinga, t'acompanyo a la seva cambra. Sí, espera't un moment. Abans deixa'm descansar una estona. Quan es té gana, qualsevol feix és una càrrega. Que no has dinat?
No he tingut temps. Massa feina. Pobre, tens gana? Una mica. Ai, i per què no menges una cosa? Guaita, no se m'havia acudit. Va bé, però la gana. Sembles espavilada. Què en saps de cuinar? Ves, hi ha qui diu que sóc la millor cuinera de la vila? De debò! Jo no sé fer plats de categoria, però el meu fricandó pot tombar panxa en l'aire qualsevol home. Escolta, per què no em prepares alguna cosa? Oh, no, quina vergonya, no, de cap manera. Tu? Jo només sé fer coses ordinàries i tu no hi deus estar acostumat. Segur que el teu senyor, quan s'entaula, te deu donar dels mateixos plats que ell menja. Oh, i tant! El meu senyor i jo vinc a menjar coses delicades, sempre davant per davant. Però com que avui no he tingut temps de dinar junts, encara sentaria alguna cosa d'aquestes ordinàries que tens. De quines en tens? Avui, sopa de col, costella de porc rostida i pa de pessic. Música celestial. Torna-ho a dir. El què? Aquestes coses ordinàries que dius que tens. Sopa de col, costella de porc i pa de pessic. Santa Maria. Hauria d'estar prohibit que paraules com aquestes sortissin dels llavis d'un home.